Hola, bon dia. Estem aquí a un escenari idíl·lic, que és el Port de Segur de Calafell, per presentar-vos un esdeveniment que serà la pròxima setmana, el dia 11 de juliol, aquí mateix, a les pistes esportives del Port de Segur de Calafell. Ens visita la cadena Dial en el seu tour, que ja també estem acostumats perquè l'any passat ja van vindre, que és la Gira Dial, amb el nom Déjate Llevar. I amb un calendari i amb un de persones conegudes en el món de la música. I tenim acompanyant la Núria Camps, que és la directora de la cadena de SER d'aquí del territori. Moreguino, que és el president del Port de Segur de Calafell. I parlar-nos una mica en què consistirà aquest esdeveniment. Els artistes que vindran, és una actuació que faran en directe, tot en directe. Començarà a les 9, a les 9 de la nit començarà, es posaran uns vídeos promocionals i l'actuació en si començarà a les 10 de la nit i durarà 2 hores i mitja, no? I promet ser, com l'any passat també es va celebrar per aquestes dades, el mes de juliol, també va ser un dia entre setmana, però igualment l'afluència de públic va ser molt important, perquè estem parlant ja en paraules majors d'una cadena important del món audiovisual, important que el que té, no? Que té molta... I la intenció nostra com a ajuntament, com a regidoria de turisme, és aquesta, no? Promocionar el turisme, aquest tipus d'actuacions per atraure el turisme al municipi, i també dinamitzar la zona del Port de Segur de Calafell, que és una zona que a l'hivern està una mica caiguda de públic, però a l'estiu el que intentem és això, que el turista que vingui que s'ho passi bé i a la vegada els comerços que hi ha aquí al port tinguin vida i tinguin el que ha de tindre qualsevol comerç del municipi. Ara, si cas, donaré pas a la Núria, que expliqui una mica el format d'aquest esdeveniment i els artistes que vindran a visitar-nos i actuar. Gràcies, Maite. A veure, per la cadena Dial és un orgull portar aquesta gira aquí a la població de Calafell i Segur de Calafell, i sobretot amb un emplaçament de luxe com és el Port de Segur. A més, jo per mi, com responsable de les emissores d'aquí del territori i de cadena Dial, la responsabilitat és que aquí també dinamitzem durant l'estiu amb festes d'aquest tipus tot el que és el turisme i la gent també que ens ve a visitar de Barcelona. Per aquest motiu, la Gira Dial és un reclam importantíssim pels amants de la música, és un somni, no? Llavors tenim la gira, en què consisteix, són 17 ciutats, principalment ciutats d'estiu, que mouen turisme, que mouen molta gent, i entre elles l'escollida és Segur de Calafell. Aquest any tenim un cartell de luxe, que diem, no? Tenim el Carlos Baute, no cal donar explicacions, és una figura, Beatriz Luengo, Cepeda, Gonzalo Hermida, Lorena Gómez, Moisés Losada, i com presentadora tenim la Cristina Dalmau, que és la principal, diguéssim, presentadora i DJ de tota la cadena Dial Catalunya. I la gira l'estem esperant ja. Primer passa per Sant Feliu de Guíxols, aquí a Catalunya, després fa parada aquí a Segur de Calafell i acaba a Salou, i després ja continua amb la resta de ciutats. Esperem que vingui moltíssima gent, volem convidar des d'aquí i que ens ajudeu vosaltres a acabar de fer aquesta difusió localment, a tota la gent que estan aquí al territori, que vinguin i gaudeixin d'aquesta vetllada. Començarem a les 9 de la nit aquest any, com a novetat, amb una hora de vídeos de màxima actualitat de cadena Dial, i després entrarem amb el show pròpiament dit, amb els artistes, a partir de les 10. Esperem fer el ple i que sigui un èxit i que estiguem tots molt contents, tant el port com l'Ajuntament, com la regidoria de turisme i d'esports. I un agraïment a tots i fins l'any que ve. Per la meva part, per la part del Port de Segur, estic molt content i agrair-vos tant a l'Ajuntament com a Cadena Dial que apostin pel port. Tenim moltes il·lusions i ganes en què es dinamitzi, que vingueu moltes vegades i que, tenint en compte el cartell que tenim, un cartell de referència, amb cantants molt bons, molta il·lusió i ganes que l'organització surti molt bé, estem a la vostra disposició i que la gent disfruti molt i torni a venir anys i anys.